Dia dur pel Club Bàsquet Tarragona. Centro Bàsquet de Madrid 78, CBT 66. És a dir, que caldrà remuntar 12 punts en la tornada de la final per la permanència a la Lliga LED Plata. És el play-out. Manu Vázquez era la baixa ja coneguda per lesió de setmanes enrere i se sumava la de Dani Tugores aquest cap de setmana. És a dir, que el joc exterior del CBT greument malmès. Així, les rotacions són molt i molt limitades. Adrià Duc ho ha jugat pràcticament tot, més de 34 minuts, Jaume Zanca més de 31, el capità David Fernández fins als 37 minuts de joc. Les cames pesen, especialment al quart i últim període. El CBT ha anat de més a menys, 16-23, 21-14, 21-15 i 20-14. I el rebot ha estat pel Centro Bàsquet. Havia avisat de l'aspecte físic de la joventut del rival Berni Álvarez. 43 rebots per 26 del Club Bàsquet Tarragona, que ha tingut en Adrià Duc el seu màxim anotador amb 22 punts. Dissabte, 7 de la tarda, al Serrallo. Cal capgirar aquest marcador inicial encara obert de 12 punts per seguir l'any vinent a la Lliga LED Plata.